l'any 2012 aprovat per part de la Generalitat. Hi ha una inversió de 3 milions d'euros que ha executat durant el proper any, i l'actuació, el que em va confirmar és que l'actuació en Vinaròs se centrarà en el que és acabar la fatxada de la restauració de la fatxada de l'arxiprestal i tota la nau interior d'esta església. Per tant, penso que en un parell d'anys podem tindre l'església arxiprestal completament restaurada, tant en la fatxada com en l'interior, i a partir d'ahir serà quan, crec que entre Ajuntament i Església, tindrem que veure com acabem de potenciar aquesta església, perquè la veritat és que és molt bonica ara allà, i si en el projecte que estan preparant des de la llum de les imatges, en la qual guanyarem llum, guanyarem lluminositat dins de l'església, podrem encara fer-la tot més bonica i utilitzar-la més perquè sigui visitada com a lloc de culte i també com a espai cultural en aquestes obres com les que avui rebem o rep l'Església de part de la família Gómez-San Juan. A incorporar-se dos pobles més a la llum de les imatges com és Catí i Cullà, què suposarà ampliar una mica més la despesa econòmica? A veure, la llum de les imatges se va reunir el patronat, efectivament s'han incorporat dos pobles més a la llum de les imatges, dos subseus com són Catí i Cullà. S'han incorporat perquè tenen uns elements puntuals. A partir d'ahir la Diputació de Castelló va entrar a valorar aquesta ampliació i s'ha considerat que el cost tampoc és excessiu. La restauració que n'hi ha que fer en Vinaròs i Benicarló, n'hi ha que pensar que molta part dels elements mobles que tenim en l'església arxiprestal de Vinaròs, per exemple, com ha dit antes Emili Vinaixa, el Molí Noguera, el retaule del Molí Noguera, ja va estar restaurat en la llum de les imatges del 2005 de Sant Mateu, i per tant la Generalitat, la Fundació de la llum de les imatges, s'ha considerat oportú ampliar per a fer aquestes dues xicotetes intervencions en Catí i en Cullà. Això no afectarà, és a dir, l'arxiprestal jo crec que serà l'element central de la llum de les imatges, tindrem la nau, tindrem la fatxada, jo crec que els vinaròsencs ens podem sentir satisfets, perquè cal recordar que és una cosa que ens ha vingut mig regalada perquè no s'havia demanat fer la llum de les imatges en Vinaròs i la Generalitat va apostar per Vinaròs i Benicarló. Per tant, tindrem eixa sort i jo crec que si incorporem dos pobles més no afecta econòmicament a lo que serà la inversió que se farà en Vinaròs. Els 3 milions que són per a tots els municipis o en concret el cas de Vinaròs? Els 3 milions d'euros d'inversió, 3.200.000, és el que invertirà la llum de les imatges en 2012 per a la restauració dels béns en Vinaròs i en Benicarló, i ara s'afegiran Catí i Cullà, però són dues actuacions que són molt xicotetes. Ara són importants per a aquests pobles, però que relativament, en comparació amb el que pot ser la restauració de l'arxiprestal, són actuacions relativament xicotetes. Després, en 2013, hi haurà una altra partida d'inversió que serà menor, possiblement estarà al voltant d'un milió i mig, perquè en setembre-octubre del 2013 serà quan ja s'inaugurarà l'exposició de la llum de les imatges, pròpiament dit, per a mostrar la restauració que se portarà a terme durant 2012 i primer semestre del 2013.